Hola, me llamo Elena y me gusta correr. Em presento, soc Lourdes i soc veïna de Sant Cugat de tota la vida. Soc corredora des de fa més de 25 anys i sempre surto a córrer pels nostres carrers i voltants de Sant Cugat. Em dic Maria i vaig moltes vegades a córrer per Sant Cugat. Soc la Clara i vaig a córrer. Hola, soc Carolina i m'agrada anar a córrer. Hola, sóc la Núria i normalment vaig a córrer per Sant Cugat. Jo sóc la Vanessa, m'agrada molt córrer, és la meva passió. El meu nom és Lluïsa, m'agrada córrer pels camins de Collserola i pels carrers de la vila. Soc l'Andrea i faig esport. Soc la Marina, m'agrada anar a córrer. Hola, soc la Natalí i vaig a córrer. Hola, soc Lucía i vaig a córrer pel carrer. Hola, soc la Núria i vaig a córrer a Sant Cugat. Hola, soy Lari y surto a correr por San Cugat. Soy Paula y quiero correr libre y segura por San Cugat cuando quiero y como nos merecemos. Malauradament he tingut algun incident no fa gaire i aquest vídeo m'agradaria que servís una mica per prendre consciència de que ens agrada córrer, que volem córrer, sentir-nos segures, sentir-nos lliures. Sí, desgraciadament, més d'una de nosaltres, amigues, conegudes, hem tingut experiències molt desagradables quan sortim a córrer soles per Sant Cugat. Ho comentem entre nosaltres, inclús de vegades alguna de nosaltres, jo personalment ho he posat en coneixement dels Mossos d'Esquadra i malauradament en el seu moment no vaig obtenir la resposta que m'esperava. Totes corríem lliures i ho volem seguir fent. Totes corríem lliures i la por ens envaeix. La ciutat de Sant Cugat ens permet córrer en llibertat i ser preses de la por ens priva de felicitat. Correm a Sant Cugat perquè corríem lliures i ho volem seguir fent. Fes-te visible si la por intenta amagar-te. Corre a Sant Cugat. Estaba yo corriendo por un parque y cada vez que pasaba había un grupillo de chicos que paraban de mirarme de arriba abajo cada vez que pasaba. Entonces intentaba correr más rápido para no ver cómo me miraban. El dia que vaig anar a córrer vaig veure hi havia un grup d'homes, no, que estaven en bicicleta i que tots anaven dient vinga, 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 m'anaven com animant, no? Però que depèn de quin to posen, pot semblar que sigui per animar-te, no? Però em vaig sentir que no, que era com un assetjament i no em va agradar gens. Em vaig trobar amb un cotxe o amb un individu estúpid, impresentable, amb un individu que el que va fer va ser primer assetjar-me i no fent-li cas vaig donar la volta, però vaig decidir tornar cap al poble donant la volta. Va decidir posar el seu cotxe en marxa i perseguir-me. De vegades em dóna por sortir a córrer pel carrer sola. Quiero correr libre y segura cuando y como quiera. Vull córrer lliure i segura quan i com vulgui. Quiero correr libre cuando y como quiera. Lliure, segura, quan i com vulgui. Vull córrer lliure i segura quan i com vulgui. Vull córrer lliure i segura com i quan vulgui. Vull córrer lliure i segura quan i com vulgui. Vull córrer segura quan i com vulgui. Vull córrer lliure i segura quan i com vulgui. Vull poder fer esport lliure i segura quan i com vulgui. Vull córrer lliure, segura, quan i com vulgui. Vull córrer lliure i segura com i quan vulgui. Jo no vull ser valenta quan surto a córrer. Jo vull ser lliure. Vull córrer lliure i segura quan i com vulgui. Fem difusió. Volem ser lliures i poder córrer segures. Una abraçada.